Bon dia, avui anem a explicar la última activitat que tenim en aquest tema, que seria l'activitat 31, que té per títol Els àtoms que formen un compost. Aquesta pregunta és bastant completa, té molts apartats i els anirem fent a poc. Estan referits al compost que té per nom nitrat de calci, que és aquesta molècula d'aquí, que seria el CaNO3, i llavors anirem contestant a poc quina és la massa molecular, quants són els mols que hi ha en aquesta quantitat, quants àtoms hi ha en aquesta quantitat, i després del triòxid de diferro o òxid de ferro 3, que teniu aquí, ens farem més o menys unes preguntes similars. Vale? Anem a anar contestant a poc. Vale. La primera pregunta la dividiré en dues parts, una que és referida a les dades del nitrat de calci i l'altra referida a les dades del òxid de ferro 3. Vale? Llavors, què podem trobar? La primera pregunta diu, quina és la massa molecular del nitrat de calci? Ja la sabem calcular. Quants mols de substància hi ha en 123,075 grams de nitrat de calci? Això també ja ho sabem fer. El que resultarà una mica més nou és, a partir d'aquesta quantitat de substància, veure quants àtoms de calci, quants àtoms de nitrogen i quants àtoms d'oxigen hi ha. Vale? Llavors, per contestar aquesta primera part, anem a veure com es resol. Doncs bé, la primera part serà veure la massa molecular. La massa molecular és en unitats de massa atòmica, la massa molar és en grams, recordeu-ho. Vale? Es calcula fent servir les dades de la taula periòdica interactiva o bé les masses d'una taula periòdica. Si mireu la massa atòmica del calci, ara us recordo la massa atòmica del calci, ens fa falta la del nitrogen i la de l'oxigen. Mireu. Massa atòmica del calci, la tenim aquí, veieu? Massa atòmica del calci, 40. Llavors, la massa atòmica del nitrogen, veieu que necessitem saber les dades del calci, el nitrogen i l'oxigen. El nitrogen el tenim aquí, nitrogen té una massa atòmica de 14 i el carboni de 12. Vale? Si obriu la taula interactiva no n'hi haurà tants decimals, està una mica més resumit. Vale? Per tant, ja podem substituir les dades. Com hem de calcular la massa molar? Vale? La massa molar serà, per tant, llavors, 40 del calci. Vale? Tenim un àtom de calci. I després tenim dos anions nitrat, que són aquestes estructures que tenim aquí. Llavors, 2 multiplicat per tot el que teniu aquí. Vale? I què teniu aquí? Un àtom de nitrogen, que pesa 14 unitats de massa atòmica, més 3, perquè teniu 3 àtoms d'oxigen per el pes atòmic de l'oxigen, que és 16. Quan feu aquesta operació, comenceu fent això d'aquí, vale? 14 més 3 per 16, o bé tot directament a la calculadora, ho podeu anar fent. Si fem a la calculadora seria, obrim 40 més 2 per, obriu parèntesi, tal qual ho teniu ahir expressat, 14 més 3 per 16. Tanquem parèntesi i ja veus, ens donarà 164. Bé, en aquest cas, en el llibre digital me dona 164,1 perquè per al calci no li dona un valor de 40, sinó que en el llibre digital posa 40,1 i és d'aquí d'on surt aquest 1. Vale? Llavors, aquest 40,1, si anem enrere, i li posem 40,1 i refem tota l'operació, me donarà 164,1. Vale?
Llavors, ja tenim la primera pregunta. 164,1 és la massa molar del nitrat de calci. Vale. Ara, la segona pregunta que me feia és si tinc 123,075 grams de nitrat de calci, quants mols són? Recordeu. Llavors, havíem dit que per calcular la massa molar hem de dividir el número de grams, la massa, entre la massa molar. Si voleu calcular el número de mols, tal conforme havíem fet a l'activitat anterior. Llavors és això el que hem fet aquí. Llavors per això diguem que per calcular el número de mols, que es designa amb una n minúscula, llavors dividiré la massa entre la massa molar. Vale? Grams i grams se'n van i me queden mols. Vale? 123,075 entre 164,1 me donarà 0,75 mols. Llavors ara ve la pregunta que és una miqueta més diferent. Com calcular els àtoms de calci, de nitrogen i d'oxigen? Bé, si jo me fixo a la molècula aquesta de nitrat de calci, vale? La posem una mica més aquí, ens centrem una miqueta, fixeu-vos. Aquí. Què significa la molècula de nitrat de calci? La molècula de nitrat de calci significa que té un àtom de calci. Cada molècula de nitrat de calci té un àtom de calci. I després té aquest 2 d'aquí que indica que té 2 vegades el que té aquí dintre. Què és això? Que té 2 anions de què? 2 anions de nitrat. És a dir, NO3 ho té 2 vegades. Si aquest 2 afecta al parèntesi, tal conforme feu en matemàtiques, què tindreu? Que tindreu, per tant, 2 àtoms de nitrogen, 2 per un àtom de nitrogen me dona 2 àtoms de nitrogen i me dona 3 que teniu aquí de l'anió per 2, 6 àtoms d'oxigen. Per tant, per cada molècula tenim un àtom de calci, 2 àtoms de nitrogen i 6 àtoms d'oxigen. Això és el que tenim que pensar quan nosaltres tenim una molècula. Ara tot això ho heu de traslladar a la part microscòpica, és a dir, si nosaltres ara anem a fer càlculs, obrim aquí una miqueta el zoom i veureu el que estic explicant. Aquí, què estem veient? En l'apartat anterior hem vist que tenim 0,75 mols. Aquests 0,75 mols, si jo el que tinc és per cada mol, recordeu, per cada mol que jo tinc un mol de nitrat, un mol de nitrat de calci, mol i mol se'n va, me donarà el nombre de molècules. Quantes molècules tinc en aquests 0,75 mols? Doncs en 0,75 mols tindré 4,517 per 10 a la 23 molècules de nitrat de calci. Recordem com es fan els càlculs. Llavors, per fer el càlcul, d'on ha sortit aquest número? 4,517 per 10 a la 23, doncs d'aquí. Primer, el 0,75 multiplicat per 6,022 per 10 a la 23 me donarà el número de molècules. Llavors, fem l'operació. Seria 0,75 multiplicat per 6,022 per 10 a la 23 me donarà el número de molècules, 4,5, veieu aquí, com me deien 3 decimals, 4,57, arrodonirem, per 10 a la 23, això serien molècules de nitrat de calci. I ara tindríem que aplicar el factor de conversió per passar de molècules a àtoms. Per tant, d'aquestes molècules passarem a àtoms. Per tant, si tinc totes aquestes molècules, heu de fer els factors de conversió que veieu aquí. Per cada molècula de nitrat de calci tinc un àtom de calci. Per cada molècula de nitrat de calci tinc 2 àtoms de nitrogen i per cada molècula de nitrat de calci tinc 6 àtoms d'oxigen.
D'aquesta manera, si feu les operacions, us sortiran els càlculs per trobar el nombre d'àtoms de carboni, àtoms de nitrogen i àtoms d'oxigen. És a dir, si voleu repassar els càlculs, els podeu fer a la calculadora, direu que aquesta era la quantitat 4,517. Directament, recordeu no posar el per, sinó directament exponent 23. I llavors, per la primera no faria falta, perquè és multiplicar per 1, per la segona és multiplicar per 2, i us donaria 9,034 per 10 a la 23, 9,033 tinc aquí per 10 a la 23, 34, i l'última seria, aquesta petita diferència és perquè jo havia guardat el número anterior. Llavors, si jo arrodoneixo a 517, me surt una miqueta més gran, però bueno, el número no ve d'aquí. I per últim, 4,517 per 10 a la 23 ho hem de multiplicar per 6 per saber el nombre d'àtoms d'oxigen. Per tant, si multipliquem 4,517 exponent 23 multipliquem per 6, ens donarà 2,710 per 10 a la 24 àtoms d'oxigen. Vale?